Avui dins del podcast a Veus Joves conversem amb Càpsula Roja, un equip de professionals que treballa des de la psicologia, la comunicació i la intervenció social per al benestar emocional i la reflexió col·lectiva entre els joves. Formen part de la jornada de Veus Joves 2025 en el marc del programa Ocell de Foc, un projecte del Govern de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, que promou espais per a joves d'entre 16 i 30 anys amb dificultats emocionals o situacions de vulnerabilitat. Noies, benvingudes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo tinc sempre un guió per no perdre'm, perquè m'agrada molt el palique. I sort que tinc el Cristian darrere a càmera que me va dient 5 minutos otra, perquè si no aquí ens aniríem de madre. Aleshores, anem a fluir, tot i que hi hagi unes preguntetes. Després també direm on us poden trobar, perquè serà molt interessant el que ara parlarem. I vamos a por ella, a por la primera pregunta. Amén. Per començar, què és exactament Càpsula Roja, com va néixer el projecte i quina és la vostra missió principal? Vale. A nivell d'història hi ha la versió curta i la versió llarga. La curta, que ens enrotllem molt, ens enrotllem. La curta. Bueno, bàsicament, la curta seria que jo per la meva part feia uns vídeos en què agafava temes de mitjans de comunicació i els analitzava des d'una perspectiva de salut mental. I llavors la Maria em va començar a ajudar amb aquests vídeos i va ser la Maria la que va tenir la inquietud i va dir: Clara, tu per què estàs fent això? Per què no intentem anar més enllà i aprofitem aquests vídeos per arribar a més gent i començar a divulgar? I va ser així com va sortir la idea de començar a anar als centres educatius i fer el nostre petit granet de sorra, no?, amb aquest projecte. Sí, i és veritat que Càpsula Roja va començar sent això, però ha hagut una evolució molt maca, si em permeteu, perquè, bueno, a dia d'avui el que és Càpsula Roja és una combinació, diguéssim, és a dir, per nosaltres és molt important la intervenció individual i també comunitària, no? Perquè una cosa sense l'altra creiem que no té massa sentit. O no és prou complet, no? Llavors tenim tota aquesta part més comunitària que l'abordem a partir de tallers, formacions, ens desplacem a l'aula, en contacte amb els joves, però a nivell grupal i comunitari, no? I després aquesta part potser seria més preventiva, més de psicoeducació, i després el que també estem fent és oferir sessions de psicoteràpia. No ho hem dit, però jo soc psicòloga, la Clara creadora visual. Exacte. Periodisme? No, jo vaig fer la carrera de comunicació audiovisual i d'allà he tret tota aquesta part de creació audiovisual i alhora també em vaig especialitzar en els mitjans de comunicació. En l'anàlisi. Sí, en l'anàlisi. Llavors fem aquest match, la Maria, la psicologia i els mitjans de comunicació. Esto està para... O sigui, és el típic projecte per no avorrir-te. O sigui, que si sou joves, no teniu excusa. Porque no es lo clásico tradicional que se pueda encontrar. O això intentem, com a mínim, que no sigui un rotllo patatero, no?, sobre salut mental, que a més, últimament està molt en auge i està molt bé que ho estigui, però potser s'han de trobar nous formats perquè els joves puguin connectar millor, no? Que per això també estem aquí avui, clar. De fet, jo crec que és el que fa que funcioni, no? Quan anem a les aules, aquesta idea d'agafar temes d'actualitat que puguem connectar amb els joves i que ells els hi cridi l'atenció, que no simplement, doncs venim aquí i avui us parlarem, jo què sé, de la masculinitat tradicional. Doncs trobem una via, trobem una excusa per apropar-nos a ells i fer aquesta xerrada de forma diferent, no? Molt bé. Que interessant. Que interessant. El vostre taller, dins de la jornada d'avui de Veus Joves, es titula La construcció de la identitat masculina en els joves. Com enfoqueu aquest tema tan necessari en un context actual de canvis de valors i rols socials? Doncs, realment recuperant la idea que estava dient ara, és això, la nostra forma de treballar és utilitzar un vehicle narratiu que ens permeti explicar aquest tema. I llavors, en aquest cas, nosaltres el que fem és agafar el reggaeton, no? Tothom, avui en dia, qui més qui menys escolta alguna cançó de reggaeton, hi ha gent que n'escoltarà més, gent que n'escoltarà menys, però si tu et pares a pensar, a analitzar les lletres que estàs escoltant, hi ha, uns valors allà, o sigui, de com ha de ser un home de veritat, i llavors és a partir d'aquí que nosaltres anem a les aules i despleguem tot això amb els joves. Mira, haveu obert un meló que me va de conya. Nosaltres que som Casa Urbana ens dediquem a la cultura urbana. Clar, el Moll i jo representem el que és la música dels 70. Som especialistes en dansa urbana, però dels estils que es ballaven al carrer a finals dels 60, dels 70, com és la old school del hip-hop. El locking, el popping i el breaking. Jo soc especialista en locking, que és el ball de dalt, i el Moll, doncs, de breakdance, el breaking.
Aleshores, clar, imagineu, ja no dic lo difícil, però sí que és veritat que evoluciona la dansa urbana i evoluciona també la música. I el nostre espai intenta culturitzar i documentar d'on ve la cultura urbana, la música i la dansa urbana, perquè, clar, reggaeton, molts joves es pensen que reggaeton és hip-hop. M'explico? Perquè a xarxes socials hi trending topics com música trap i sí que el trap és una evolució a nivell musical i que ara està en tendència, però nosaltres tenim aquesta lluita. Imagineu-vos, me'n recordo que ens vau fer una proposta, que l'hem de fer, aquest taller l'hem de fer, per a veure si... Però clar, tampoc pots anar en contra perquè nosaltres tots som joves. Jo a la meva època que escoltava Prince, Michael Jackson, jo escoltava James Brown, Madonna, llavors jo m'he inspirat amb aquesta música, però ells ara mateix el que estan escoltant també a la ràdio, que és el que hi ha, no? Pa. I nosaltres quan fem actuacions locals o més a nivell autonòmiques de dansa urbana, intentem portar les líriques i les lletres capades. És a dir, aquí venen coreògrafs que, bueno, hi ha una música de trap super o de reggaeton i tenim un reglament per als coreògrafs que no, si utilitzen aquella instrumental de música, no volem, perquè, bueno, bé, tenim nens també i els missatges són totalment contraproduents a la nostra filosofia de casa urbana, no? Però és molt interessant que hi hagi persones com vosaltres, si em permeteu ara aquesta explicació, perquè no dic que el reggaeton tingui que estar fora, no? Perquè també és un estil de vida per molts joves, i molts joves doncs, troben cert caliu i escalf amb aquestes músiques, però d'alguna manera sí que és veritat que els hauríem d'ajudar, que potser això ara en parlarem, no? Potser... Bueno, és que, lligat amb el que estàs dient, nosaltres la nostra idea no és anar a les aules i dir «Ei, no podeu escoltar reggaeton, està fatal, deixeu-lo d'escoltar», perquè és que és impossible, el reggaeton és el que s'escolta avui en dia, no se'ls pot prohibir això. I tampoc és la nostra intenció. La nostra intenció és dir «Vale, escolteu reggaeton, no passa absolutament res, però sigueu conscients del que esteu escoltant i reflexioneu una mica, posicioneu-vos, que almenys tinguin una mica de pensament crític». I què us han dit? Buf, què ens han dit? He escoltat... Ja hem escoltat de tot, Alguna barbaritat. En sèrio? Clar, o sigui, nosaltres utilitzem l'excusa del reggaeton, però després el que es treballa a l'aula, diguéssim, és el concepte de masculinitat tradicional, una mica emmarquem què vol dir, i no només què vol dir, sinó les conseqüències que té. Ells estan molt acostumats a escoltar les conseqüències que això té per les dones. Llavors, aquest enfocament el rebutgen ja molt d'entrada, no? Llavors, el repte per nosaltres en aquest cas va ser com podem fer que els nois vinculin bé amb aquest taller, no? També, que no sentin que dos noies anem a parlar sobre masculinitat, perquè és una cosa molt agressiva, no? O sigui, no sé, que no es sentissin assenyalats, no? Clar. Llavors, l'enfocament que té, i estem fent spoiler perquè és el taller que farem després, bueno, però com que aquí ara estem en petit comitè, no passa res, l'enfocament és una mica que els nois puguin veure que també són víctimes d'això, d'aquest concepte de masculinitat tradicional. Per exemple, a l'home de veritat, aquest concepte horrible, no?, que tenim, que a vegades apareix en el reggaeton, en la narrativa del reggaeton també, i en la societat actual en general, no permet a l'home ser vulnerable. Per exemple, per dir alguna cosa, Aleshores, hem vist que parlant, o sigui, agafant aquesta línia discursiva, vam fer el taller en un grup de nois de cicle de grau mig, tot eren nois, amb uns perfils força tradicionals, no? I va anar molt bé, o sigui, van vincular molt bé, va sorgir debat, i aquí és on a vegades apareixen barbaritats, no?, en veu alta, però jo sempre ho diem als tallers i sempre ho parlem amb la Clara, jo personalment almenys prefereixo que es diguin aquestes coses, perquè un cop s'han dit es poden recollir i retornar d'una altra manera. Si no, a mi no em serveix de res que no ho diguis si en realitat ho penses, no? Llavors, bueno, surten coses una mica així potents. Que valentes que sou, Bueno, que valentes. Ens ho van dir els profes, de fet. Uau! Bueno, per nosaltres, no sé, surt de forma natural, no? És com... No ens ho prenem tampoc, no és una batalla, no? O sigui, no...
però entreu en terreno... Sí, a remenar, sí. Uau. Molts dels joves que participen al programa Ocell de Foc expressen inquietuds sobre la salut mental o malestar emocional, la identitat o el sentit de pertinença. Com creieu que la vostra proposta ajuda a obrir espais de conversa segurs sobre aquests temes? Com creieu? Doncs jo recuperaria una mica això últim que estem dient. Sobretot, crec que una cosa que funciona molt bé és que la Clara i jo jutgem zero. O sigui, entenc que tothom intenta jutjar molt poc, no? Però crec que en això, som molt precises, no? O sigui, es retornen les coses a l'aula, es permet que hi hagi un diàleg obert en el que no hi ha conclusions, judici. Potser conclusions sí, però que les treguin ells, no? O sigui, d'alguna manera es va recollint el que ells van dient i es fan preguntes més aviat, no? En comptes de, assenyalar o dir el que han de pensar. Llavors, creiem que això, o esperem, els hi ofereix un espai de confort, de poder dir alguna d'aquestes barbaritats, però i que no passi res, no? Que el que vingui després sigui una reflexió, no sigui... no intentem capar res, no? Llavors, creiem que això està funcionant molt bé. Sí, i de fet és curiós perquè, clar, al crear-se com aquest espai segur, i ells mateixos, quan algun company també va dient alguna cosa, ja s'interpel·len, comencen a conversar entre ells, i jo crec que és una que si anéssim nosaltres allà i els diguéssim no, és que està fatal el que esteu pensant, no podeu pensar així, que és que ens hem trobat gent del gremi que ens ha dit és que se'ns fa superdur a fer aquests tallers, sobretot aquests que tenen a veure amb temes de feminisme i tal, que compartien que per ells era dur perquè, clar, s'havien de posar tota l'estona a discutir. I nosaltres és que... No entrem a discutir. No. A més, també un exercici que intentem fer les dues, crec, és que nosaltres, evidentment, tenim la nostra idea, la nostra narrativa, la nostra manera de pensar sobre qualsevol tema dels que parlem, però tampoc pensem al moment d'expressar això. O sigui, nosaltres sempre intentem escoltar molt més del que parlem. És curiós, però amb la Sara, del podcast d'abans, estava reivindicant que falta més escolta. És molt difícil escoltar. Jo sempre ho dic, escoltar activament és molt difícil. I activament vol dir... dit que el pròxim lema de la samarreta seria veus joves, escolta activa. És curiós? És curiós, Arribeu als professionals... Jo crec que estem a l'era en la que tothom té coses a dir i està molt bé, però hi ha molta informació perquè tothom vol dir, tothom vol aportar, tothom vol parlar de salut mental i de vegades jo tinc la sensació que potser fa falta escoltar una mica més, no? És com tant de contingut i tant... Però escoltar de veritat, no sentir, escoltar, són coses diferents. La Sara ha dit el mateix, que interessant. Algun tabú que digueu, és que quan vam fer a les aules amb algun institut, algun tabú que us hagueu trobat o que us trobeu sovint? Tabú que vols? O sigui, alguna cosa que ells no s'atreveixin a parlar? Sí, com reaccionen ells quan parlen d'emocions o masculinitat, no sé, tenen algun tabú important o... Per exemple, amb aquest tema de la masculinitat, jo em vaig quedar sorpresa, negativament, per desgràcia, de lo arrelat que tenen coses que jo pensava que ja havíem superat una mica, no? O sigui, exemples, doncs... no m'agradaria que si tinc un fill jugui a jocs de nenes. O que un home heterosexual no pot tenir un amic que sigui homosexual. Perquè no li agrada el futbol, ens deien. És veritat. Sí. Llavors, és el que dèiem, no recollir això, no fer cares, no posar-te les mans al cap i dir, home, però què estàs dient? És un repte també per nosaltres. Oh, i tant. Però si ho fas, interromps el discurs. No? O sigui, potser val més la pena dir-li a aquell jove per què penses això? Per què? Què són els jocs de nenes? I què són els jocs de nens? No? I a vegades és tan fàcil com preguntar, no sé. Sí. Noies, des de la vostra experiència, què necessiten realment els joves d'avui en dia per sentir-se escoltats i validats emocionalment? Què creieu que necessiten? Doncs jo crec que també una mica el que dèiem, no? El parlar de tu a tu, no? Que crec que vingui una persona i que els parli des de jo tinc la raó, soc com l'autoritat, soc més adult, jo crec que a ells això és que no els ajuda en absolutament res, no els dona aquesta confiança. Sí, que hi hagi bon vincle, no? Que ells sentin que el que comentaves una mica de l'espai segur, no? De poder vincular bé
ara potser em tiro pedres sobre la meva pròpia professió, però crec que des de la psicologia es pot fer, evidentment, no? A nivell terapèutic molta feina, però que no és l'únic espai de suport emocional per joves, no? O sigui que al final qualsevol espai que els hi permeti tenir aquests tipus de vincles, que sigui un espai segur on ells puguin ser, explicar, mostrar-se, no? Al màxim, és terapèutic per ells, i que potser és el que necessiten, i no tant aquests discursos des de la part com més biomèdica, no? Més de el que és una depressió, el que és... Mira, si em permets, aquí a vegades, com bé dieu, doncs, per ells és casa seva, és la segona casa, i ningú se sent jutjat, no? A vegades, quan algú ha estat malament, jo normalment intento parlar amb ells, i quan detectem algun cas que necessita ajuda o alguna sessió d'orientació psicològica, tot d'una me diuen: Sandra, però jo no vull explicar-li la meva vida a un psicòleg, no vull una bata blanca, me diuen. Però dic, no, és que aquí tenim un equip de col·laboradors externs que precisament no porten una bata blanca. T'escoltarà una persona que empatitzarà amb tu i t'entendrà. Perquè antanyo estem d'acord que la salut mental eres una loca. O sigui, no podies tindre anorèxia o bulímia, eres un bitxo raro. Aleshores, jo ho he dit sempre en podcasts meus, jo he passat una anorèxia i una bulímia. A l'any 97 a Lleida, en la Catalunya profunda, anar a un centre de dia, jo era la loca. Però clar, jo també havia fet esport d'èlit, m'havien matxacat molt els meus entrenadors, l'exigència, la perfecció, i en aquell moment la bata blanca impressionava molt. I ara, jo entenc que quan ja n'hi ha un cas clínic important, ha d'haver una bata blanca, enteneu-me, quan ja hi ha medicació enmig, etc. Però potser el primer apropament, no? La vostra feina que esteu fent, perquè us avala també doncs, a les vostres carreres, no? De psicologia i de comunicació, però tot està vinculat, és una manera de que ells se sentin en un espai, encara que sigui una consulta, però segur. I també el fet de poder intervenir grupalment, no? I que sigui més des d'aquesta part preventiva, també permet detectar casos de vegades, no? O sigui, nosaltres intentem tenir una mica l'ull clínic, que jo dic, no? Quan anem als tallers, bueno, i si en algun cas, que de moment no ens hi hem trobat potser de forma tan exagerada, però si identifiqués que alguna persona necessita, no? Aquesta intervenció com més individual, més contínua, doncs aquesta era la idea també, no? De com s'ha reformulat Càpsula Roja, dir, vale, no ens quedem només a la part preventiva, sinó que després s'ha de poder oferir una continuïtat perquè en alguns casos és necessària. També és cert que encara que s'ofereixi una continuïtat perquè hi ha aspectes clínics que s'han de treballar, també podem fugir una mica de la bata blanca. O sigui, crec que hi ha psicòlegs, o almenys jo, el meu estil terapèutic no és la bata blanca, no? O sigui, no sé si m'estic explicant, no és tan biomèdic, no és tan de posar etiquetes o de... Evidentment, hi ha casos que s'han de medicar, evidentment hi ha casos greus amb molt de símptoma, amb molta patologia, però també es pot acompanyar una mica més des d'aquesta part discursiva, de vincle, d'intentar entendre quina és la realitat del jove que tens davant. Això és molt difícil perquè és que tenen una realitat molt complexa. Clar. Que això ho parlem molts cops amb la Clara. O sigui, la generació de cristal, bueno, no sé. Fins a cert punt, no? Ja. També entenem el context en el que estan intentant sobreviure, no? Totalment. Ocell de Foc aposta per donar veu als joves i connectar-los amb la comunitat. De fet, el nostre esdeveniment, com he dit abans, es diu Veu Joves, tot i que és una frase dita i una frase molt popular. Hem considerat precisament donar veu a la salut mental i als joves. En quina mesura creieu que els projectes com aquest, d'Ocell de Foc en concret, poden transformar la manera com la societat entén el malestar emocional? No m'agrada dir salut mental perquè a vegades la salut mental, a vegades des de direcció general, de Generalitat que dirigeix el programa Ocell de Foc, fixa't tu com són les coses, van canviar la manera de dir salut mental del programa per malestar emocional. Aleshores, com que dir-vos que de quina manera creieu que els vostres projectes poden transformar
com a societat? Jo crec que és una mica en la línia que ja estàvem comentant, no? O sigui, tot el que es pugui fer. Jo de veritat, potser soc molt passada en aquesta qüestió, però crec que ara estem en l'era de la intervenció individual, o potser perquè jo ho visc més de prop, no? Però tota la qüestió comunitària és important perquè és on es mouen ells al final. I està molt bé anar a teràpia, però no com a... És que no sé com dir-ho, perquè no soni lleig, però no com a... Crec que a vegades és una cosa que es dona com per fets, no? Doncs m'està passant, vaig a teràpia. I que fins i tot a vegades et trobes joves que no saben molt bé què fan allà, o no sé, que hi volen anar, però tampoc tenen molt clar el per què. Llavors, oferir aquest tipus d'espais comunitaris i potser fins i tot també diria que dotar de recursos les persones que estan en contacte amb joves, mestres, professors de qualsevol extraescolar. O sigui, crec que en això tenim un repte encara important perquè els adults, de vegades que acompanyen aquests joves, a nivell de malestar emocional, no sé si estan, o sigui, de benestar emocional, no sé si estan preparats per poder afrontar, perquè hi ha casos realment molt complexos. Jo crec que s'hauria d'abordar, el resum és aquesta qüestió més comunitària i, evidentment, dotar de recursos, que això ho reclamem any rere any i no, bueno, vivim on vivim i no s'aposta relativament, no? Llavors, bueno, programes com aquests, doncs, a mi em donen una mica d'esperança en què es vol invertir en el benestar de la comunitat, no sé. Sí, perquè al final nosaltres també que tenim bastant coneguts que treballen als centres estudiantils, és com que sí que veiem que ells tenen les ganes, ells sí que volen que vingui gent a parlar de totes aquestes qüestions de la salut mental, però no tenen la forma, no tenen el pressupost. I al final que existeixin aquest tipus de programes, ostres, doncs està molt bé, ja fan que ja existeixi aquesta possibilitat. Clar, perquè si poguéssiu transmetre un missatge a mirar càmera a joves que potser estan passant per un moment difícil de fragilitat, què els hi diríeu? O sigui, quin missatge... Ara aquí no tenemos càmeres, ¿vale? Va, primer parles tu i després dones un missatge tu. A veure, jo els diria, evidentment, com que soc psicòloga, demaneu ajuda, no us espereu, no cal que sigui una cosa superbèstia per demanar ajuda, o sigui, l'ajuda es pot demanar en qualsevol moment, evidentment si hi ha recursos, però bueno, es pot demanar en qualsevol moment. I també un missatge que diria que sona molt obvi, però és que normalment pràcticament tot passa. El que passa és que s'ha de travessar. I travessar les coses quan són doloroses costa molt. Però que les coses passen és generalment així. Ara, de vegades, necessitem ajuda i si la necessiteu, doncs aquí estarem. I per la meva part, lligat una mica a això, que no tinguin por a sentir-se vulnerables, que no tinguin por a reconèixer que estan així, a parlar-ho amb la resta i sobretot que no ho visquin des de és que el que m'està passant a mi és superdolent, segur que ningú està vivint això, perquè és que en el moment en què ho parlin amb altres persones començaran a veure que no és una experiència només com individual, que clarament tindran el seu propi cas, però que si parlen amb la resta de persones veuran que tothom pateix d'alguna forma. I crec que això també és una cosa que sentir-nos connectats amb la resta és una cosa que ajuda a travessar tot aquest dolor també. On us poden trobar? Teniu web, Instagram? Tenim web, de fet, bueno, sí, és capsularroja.es, ara mateix. És web nova. Ens poden trobar a l'Instagram, que és Proyecto Cápsula Roja. I llavors, bueno, ara mateix la teràpia que estem oferint sí que és online, tant de bo podrem d'aquí poquet ubicar-nos en algun lloc perquè la gent pugui venir a fer teràpia presencial. Hem estat parlant de joves, però també la teràpia, o sigui, joves, bueno, doncs, i adults, i rebem una mica els casos que ens arriben, no? Vull dir que no excloem a ningú. I poquet més, no? Sí, són aquests 3 punts, no... Ara mateix. I a les aules, ens poden trobar a les aules. I a les aules. Doncs moltes gràcies a l'equip de Cápsula Roja per compartir aquesta mirada tan necessària i seguim donant veu als joves i construint plegats una nova manera d'entendre la salut mental i la vida comunitària. Així que, si voleu conèixer més la seva feina i els seus projectes, recordeu www.capsularroja.es. Fins la propera.